L'obra Cambrils, del pintor reusenc Josep Maria Morató Aragonès, realitzada l'any 1969, ocupa durant aquestes setmanes la finestra oberta al dipòsit de reserva del Museu de Montserrat. Es tracta d'un oli sobre tela que va donar al monestir la vídua de l'artista Montserrat Pàmies Cavaller l'any 2014. Morató es va formar amb els pintors Ignasi Mallol i Iu Pasqual a l'Escola d'Art de Tarragona i, posteriorment, a Llotja, on el pintor Puig Perucho li va fer de mestre. L'any 1250, com altres col·legues de la seva generació, va viatjar a París per eixamplar els seus horitzons artístics aquest viatge a París li va obrir un nou món de possibilitats que el va fer conèixer una, una nova manera de pintar que va influenciar fortament la seva pintura. A partir d'aquí veiem un canvi que, tot i mantenir les temàtiques habituals, com són el paisatge, el bodegó o la figura, de seguida comença a crear una tècnica pròpia a partir de l'ús de l'espàtula que dona a la seva obra un caràcter que es troba entre l'impressionisme i l'expressionisme i que va tenir un gran èxit comercial i de seguida els col·leccionistes del moment van voler fer-se amb obres seves i va tenir una gran acceptació pel públic. L'obra Cambrils és representativa de la manera de pintar de Murató Aragonès, forta i expeditiva, en què usa abastament l'espàtula. Aquest oli sobre tela es pot veure fins a la primera setmana de febrer a la finestra oberta al dipòsit de reserva del Museu de Montserrat.